Més d'una vintena de bars i cafès d'Inca s'han adherit a la segona edició de Tapes, un esdeveniment consistent en un circuit i un concurs de tapes que es celebrarà durant tot el cap de setmana de maig. Es podrà gaudir d'aquestes tapes el divendres vespre i el dissabte al migdia i vespre. Nosaltres des de la regidoria la feina que tenim és a impulsar el nostre comerç, en aquest cas la restauració, i donar-li una dinamització, donar-li una altra volta i que la gent vengui de fora, que la gent mos conegui, que la gent conegui els nostres restaurants, els nostres bars, que puguin tornar a venir, que veiem que és una cosa que això està de moda, això d'estar peor. L'any passat va anar molt bé, la gent estava estar molt contenta i enguany tornem a repetir l'experiència. D'aquesta manera, i després del bon funcionament de la primera edició, enguany s'allargarà durant tot el mes de maig. Hem volgut donar no només a la gent del centre d'Inca, sinó que també a la gent que està a tots els bars i restaurants que estan a les afores d'Inca. Per això hem fet un passaport que la gent que vulgui participar podrà anar omplint. Hi ha tres zones, la zona de les avingudes, la zona del centre i la zona dels barris. I per participar el que hem fet és fer un sorteig de diferents sopars i d'un cap de setmana a un hotel. Aquesta iniciativa, impulsada per l'Associació de Comerciants i l'Ajuntament d'Inca, pretén dinamitzar comercialment la ciutat i promocionar els establiments de la restauració. El que volem i sempre hem defensat és que la societat civil faci feina de la mà de les institucions i en aquest cas de la mà de l'Ajuntament. Els projectes com aquest, sense cap dubte, només se poden dur a terme si hi ha la involucració de l'Associació de Comerciants, si hi ha la involucració dels propis propietaris dels comerços i de restaurants, cellers, bars i cafeteries de la nostra ciutat, perquè evidentment l'administració pot tenir iniciatives, però sense col·laboració i sense, diríem, sense l'ajuda de les dues parts és impossible. Com a complement a les etapes, es farà un circuit en paral·lel, denominat de copes, al qual s'han adherit diferents establiments nocturns.